APS Esport patrocina Motor Total. AIP, Escuela de Conducción, patrocina aquesta secció. El director del Circuit de Catalunya, Salvador Cervià, ens obre les portes per conèixer de primera mà tots els mecanismes interns d'unes instal·lacions de primer nivell. Direcció de cursa, seguretat, control de pista, cronometratge són elements imprescindibles per poder acollir una cursa de Fórmula 1 o MotoGP. La sala de direcció de cursa és el lloc des d'on es controla tot, però quina és la tasca de les persones que hi treballen? Simplement és dirigir tot el grup de marshals que hi ha a la pista d'oficials, que són els que t'informen del que està succeint a la pista. Llavors et donen la novetat, tu mires amb les càmeres que tenim aquí al davant i llavors decideixes quina acció emprendre. El responsable de tot, com diràs, que és com el gerent, és el director de cursa. Amb les curses hi ha un adjunt, a més. Normalment hi ha un adjunt a base i un adjunt a pista, que són, diguéssim, l'extensió dels seus ulls fora, perquè clar, tu aquí ho veus per les càmeres, però en directe es veu diferent. Llavors sempre es treballa amb uns adjunts. I després hi ha, amb les curses, els caps de control, i als controls hi ha senyalitzadors i intervenció. Els senyalitzadors, com el nom indica, simplement senyalitzen amb les banderes que calguin. I les intervencions són els que salten a pista i intervenen amb el tema, que poden ser extintors d'incendis o poden simplement, amb les curses de motos, posar uns packs de goma espuma per protegir l'equip mèdic que surti a atendre el pilot i el mateix pilot que estigui caigut. Quin protocol s'utilitza quan hi ha un accident? Si simplement el vehicle està a un costat o es pot apartar, si és una motocicleta o és un cotxe, llavors simplement es senyalitza amb bandera groga, vol dir que hi ha un perill de pista, i dintre del possible sempre s'intenta treure el vehicle sense interferir amb l'activitat de pista. Ara, si quedessin, per exemple, oli a pista o haguessin peces per terra o el cotxe estiguessi que no es poguessi fer res més, hi hagués un perill molt greu i imminent i llavors es pararia del tot. Llavors el protocol és bandera vermella a tots els postos de control i amb aquest teclat es posa llum vermella a la sortida de pila i llum vermella perimetral, amb la qual queda tot aturat. Una peça clau dins aquesta estructura humana és el cap de control. Nosaltres som el que es diu els ulls de direcció de cursa, perquè ells estan allà en una sala de monitors que veuen tot el que és tot el circuit, el que passa al circuit, però millor que nosaltres a peu de pista és impossible. I llavors ells es fien molt del que nosaltres els hi fem arribar, la informació que els hi fem arribar a direcció de cursa. Aquí tenim un vehicle, que és el que normalment porto els dies de cada dia aquí en el circuit, a la meva tasca. És un vehicle de rescat. Aquest vehicle està equipat amb eines de descarcelació. M'explicaré. Si un pilot queda tapat en el cotxe, aquí tenim la feina que és igual, o pràcticament igual que el que porten els bombers, és la bomba d'oli i aquí tenim la pinça, que és per tallar i per obrir la porta, el sostre, etc. O sigui, fins que el pilot queda totalment lliure de qualsevol obstacle perquè llavors els serveis sanitaris el puguin treure del cotxe sense cap classe d'obstacle. Un circuit de Fórmula 1 està equipat amb elements tecnològics de darrera generació. Sense ells, la seguretat i el cronometratge seria una tasca molt més complexa. Aquí surt tota la llista dels transponders que en aquest moment estan rodant en pista. El transponder és un artilugi electrònic que té una firma única i el detecta una sèrie d'antenes que hi ha a la pista i va detectant el pas. Aquí estan indicats tots les antenes, que en anglès es diu loops, per les quals al passar el transponder el va detectant. I això genera un impuls elèctric que serveix per cronometrar i al mateix temps, si aquí es selecciona el mode de seguiment de tracking, el que fa és saltar la càmera una darrere l'altra, amb la qual es segueix el vehicle tot al voltant del circuit. Al mateix temps, la mateixa senyal, si se li dona sortida de vídeo, es pot enviar a qualsevol part del circuit, al box, a l'hospital, al públic, on es vulgui.
Aquí surt el número d'identificació del transponder, en una cursa es posaria el número del dorsal, amb la qual és molt més senzill seguir-los. I llavors es pot veure com va saltant d'un loop a l'altre. Si s'aturessin, com veiem aquell de la dreta, perquè ha entrat a boxes, si no passa en un temps determinat entre un loop i l'altre, es marca en vermell, amb la qual vol dir que s'ha sortit de pista o s'ha aturat aquí. Aquí hi ha 27 càmeres que van numerades de l'1 fins al 27 i a més van amb ziga-zaga, a fi efecte que es pugui visualment fer el salt de la 9 al 10, es tira cap a dalt, es torna cap a la dreta, 18-19 fins a la 27. Al mateix temps, a la part de baix hi ha unes que posa D, que estan doblades perquè les de dalt són fixes i de baix, si hi ha un incident, es poden bellugar amb les primeres que segueixen al mateix lloc gravant i així no es perd cap tipus d'imatge. Tot això es registra amb 2 discs durs d'1 terabyte cada un, que en paraules curtes vol dir 80 hores de gravació ininterrompuda. Tenir el control de les càmeres que s'utilitzen és clau perquè tot surti correctament. El fet que sigui un esport de risc fa que tot hagi de funcionar com un rellotge. Els protocols de seguretat i les decisions a prendre també estan subjectes a altres factors. El dia de cursa, per moltes raons, no es pot aturar la pista així com així, perquè moltes vegades hi ha la televisió per al mig, hi ha horaris establerts, i llavors hi ha que seguir un altre tipus de protocol. També hi ha molts més oficials a pista, amb la qual cosa és molt més senzill, entre cometes, fer un rescate, dintre la complexitat que té. Quin protocol s'utilitza durant una cursa de Fórmula 1? Hi ha un director de cursa, l'únic que hi ha és una persona que porta la ràdio amb els equips. Perquè nosaltres, com que tenim que portar dues emissores, una és de les metges, que és independent, i l'altra la dels controls, hi ha una persona que porta la ràdio amb els equips i llavors jo li dic, explica-li que hi ha un cotxe aturat a la curva 4, hi ha oli, no hi ha oli, el temps estimat de solventar el problema serà tant i així els tenim informats. I al mateix temps se'ls hi punxa una imatge amb el rescat en directe, amb el qual amb el circuit tancat ells ho poden seguir. Un dels elements que juga un paper fonamental durant una cursa són les banderes que utilitzen els comissaris per informar els pilots de l'estat de la pista i altres situacions. Quin és el seu significat? Veuràs que són bàsicament els colors del semàfor. La bandera verda vol dir pista lliure, com per ser part de la teoria. La bandera groga vol dir que hi ha un perill imminent. La bandera vermella, com un semàfor ho indicaria, vol dir que tenen que entrar als seus boxes quan tornin a passar per la línia de boxes. També hi ha altres banderes que és important conèixer. La bandera blava vol dir que hi ha un vehicle que està a punt de passar-te i el vehicle que veu la bandera blava té l'obligació de millorar la marxa i deixar-se passar. Després també tenim la bandera blanca, que vol dir que en pista hi ha un vehicle lent, ja sigui un vehicle que està competint o ja sigui un vehicle d'emergència i que va més lent que el resto. Això indica que al pis hi ha algú que llisca. No vol dir forçosament només que hi hagi oli, no vol dir que llisca. Pot ser aigua, pot ser líquid de frenos, pot ser oli o pot ser simplement la pluja. Finalment, les dues banderes que a cap pilot li agrada veure. La bandera negra, que amb un número vol dir que aquell cotxe té que entrar a boxes les properes voltes, que està sancionat. També tenim la bandera negra amb un cercle taronja, que vol dir que aquell cotxe té una avaria i té que entrar a boxes. Això és bàsicament totes les banderes que es fan servir en una cursa. Sens dubte, la que tots coneixem i sabem el seu significat és la bandera a quadres. AIP, Escuela de Conducción, ha patrocinat aquesta secció. APS Esport ha patrocinat Motor Total.